La intel·ligència artificial ja forma part del nostre present i Catalunya no vol quedar-ne al marge, vol liderar aquest canvi. Per això neix l'Estratègia Catalunya IA 2030, una aposta de país per convertir la IA en un actiu estratègic, ètic i transformador al servei del benestar i d'una economia competitiva i sostenible. Catalunya compta amb talent, capacitat tecnològica i un ecosistema innovador. Amb aquesta estratègia desplegarem infraestructures d'IA, formarem talent i impulsarem la recerca avançada. Accelerarem la transformació digital de les empreses, reforçarem la indústria i desenvoluparem serveis públics útils i personalitzats. Tot amb 5 principis clars: ètica, transparència, seguretat, sostenibilitat i equitat. Perquè la IA només té sentit si serveix les persones i no a l'inrevés. Catalunya IA 2030 és un compromís institucional, social i econòmic amb el futur del país.